Dona'l. Però que estàs tonto, tu, que no veus que estem parlant? Hòstia, fot el camp, home. No us molestis més, per favor, ja està bé. Els nassos. Però, què és això? Què fas aquí? Home, què és això? Marxa d'aquí! Maduixa es mou! De Mataró fins al Masnou! Tonto, tio! Ets tonto! Quantes vegades tinc que dir tu? És tonto! Maduixa es mou! Al Maresme hi ha altres formes de fer publicitat. Aquí hi trobaràs la millor. Perquè ara, a la Calàndria, pots posar un spot abans de la projecció de les pel·lícules. Que bones! Bones? No, boníssimes! Veniu, que ara ve el millor. Perquè aquí no es pot fer zàping, ni canviar de canal. La gran pantalla i la qualitat del so milloraran la percepció de la teva empresa. No és meravellós? Si vols impulsar el teu negoci, fes-ho a la Calàndria, al cine del Masnou, la millor inversió per fer publicitat al Maresme.